Un saluto a tutti, sono Stefania Maria Ceminelli, traduttrice letteraria dal catalano e sono insieme a Marta Orriols, che è l'autrice di questo romanzo, Imparare a parlare con le piante, che è uscito in Italia a maggio nella mia traduzione, pubblicato da Ponte alle Grazie. Siamo qui per parlare brevemente di questo romanzo che nel 2019 ha vinto un importante premio, il premio Omnium al miglior romanzo in lingua catalana. È il primo romanzo di Marta Orriols, e che nel 2016 aveva pubblicato già un libro di racconti, Anatomia delle distanze corte, Anatomia delle brevi distanze. Marta, Ana, questa novella. Buon dia. Buon Buon dia dia. a todos. Ana, questa novella ci spiega la storia della Paola. La Paola è una donna giovane che, per la sua pareja, de manera sobtada, ha un accidente e per tant ella es troba a afrontar aquest dol. Però ningú no sap que abans de morir, el Mauro, el seu company, li havia confessat que tenia una altra relació i l'havia deixada. Per tant, el dol que afronta la Paula és doble. És una situació complicada per ella de gestionar i de superar. I a mi la història de la Paula m'ha fet pensar, m'ha deixat la sensació d'un viatge, no? D'un viatge, d'un recorregut que ella fa des d'aquest doble dol, amb tot allò que comporta, de ràbia, de tristesa, d'incomprensió, fins a una nova situació, potser s'ha exagerat dir un nou naixement, però sí una nova visió, un'obertura alla vita, una nova visió més serena della seva vita. No sé si estàs d'acord amb aquest breu resum i què vols afegir? Pues resumit molt bé, la veritat és que la imatge del viatge m'agrada moltíssim perquè sí que és veritat que el que fa ella és tota aquesta transformació, no? Arran de tota aquesta cosa tan grossa que li passa, ella es veu obligada a indagar en ella mateixa, no? I per què té aquests sentiments i no uns altres, no? Per exemple, a mi m'agraden molt les novel·les en què els personatges estan a punt de caure i de saber qui són ells mateixos, no? I penso que la Paula és ben bé el que li passa aquí, no? Que abans que passés tot això ja estava en una situació en què ella anava fent i treballava molt, no? Per tapar una mica tota aquesta vida que en el fons encara tenia per resoldre i que el que passa aquí és un detonant que fa disparar tot això, no? I una mica sí que és aquest viatge interior, no? Per conèixer-se ella mateixa i d'aquí sorgir una nova persona gairebé, no? O realment qui és ella i fins ara estava sent una altra, no? Sí que la imatge del viatge m'agrada molt. I hem dit això, no? La teva novel·la hi ha mort, hi ha un dol important, però també hi ha vida, hi ha molta vida. I, per exemple, no crec que sigui una casualitat la feina que fa la Paula. Exacte. La Paula és neonatòloga, treballa en una unitat de neonatologia i per tant és un lloc petit on la vida i la mort van de la mà, no? Ella està molt acostumada a tirar cap a la vida, a salvar vides d'aquests nens que acaben de néixer i que estan en una situació ja molt, molt crítica, no? Però en aquest cas és la mort, la mort del Mauro, qui la deixa amb ella totalment trinxada, no? I per tant ha de fer aquest esforç per sobreposar-se, tirar endavant, continuar amb aquesta feina, però sí que simbòlicament crec que el fet de que sigui neonatòloga fa créixer molt la novel·la, perquè ella està tota l'estona plantejant-se aquest joc de la vida i de la mort, no? I en el fons jo volia explicar una mica com la mort forma part de la vida, que és una cosa que a vegades obviem, no? I, per exemple, quin paper juguen en aquest recorregut que fa la Paula? Quin paper juguen les persones que l'envolten? Doncs sí, clar, i el que passa que tècnicament, com que és una novel·la escrita en primera persona i el lector sent tota l'estona la Paula pensar, jo la volia rodejar d'una sèrie de personatges que forcessin una mica a fer-la reaccionar de diferents maneres i que tu poguessis entendre per què té aquestes reaccions, no? Però per em servia molt bé també perquè tots aquests personatges secundaris acabessin reflectint una mica aquesta societat que no està gens avesada a parlar de la mort i que se gira una mica d'esquena al dolor, no? Que no sap com fer-ho anar. I el pare, per exemple, que és algú que ha passat per una experiència similar i tant sí com no li vol fer creure que ell ha de sentir el mateix que ell, no? O la millor amiga, que amb tota la bona intenció del món la vol arrossegar cap a l'alegria i cap a la normalitat, però ella és incapaç, no? Hi ha un veí que passa molt discretament, però que és una figura amb qui ella es recolza molt, perquè és aquesta discreció i aquest silenci que ella necessita i només saber que hi és, no? Tots aquests personatges fan una mica aquesta funció de retratar aquesta societat.
I no sé quin aspecte del caràcter de la Paula o de qualsevol altre aspecte del llibre que vulguis remarcar pels futurs lectors. Doncs sí, a mi m'agradaria explicar-te com, per exemple, jo vaig arribar a la conclusió de que per què aquesta novel·la havia tingut tant èxit, en català n'ha tingut moltíssim, i és una cosa que a mi em sorprenia molt, perquè la publicava amb molta por. Era una novel·la que jo havia escrit per necessitat de parlar sobre la pèrdua, però alhora pensava que era un tema que tirava molt enrere, no? Sempre que fa com molt respecte i una mica de mandra, encara que sigui literàriament un tema per antonomàcia, no? La mort, sempre fa com molt respecte. Però la gent l'ha rebut molt bé i he arribat a la conclusió que és aquesta mateixa necessitat que tenia jo de posar paraules, aquests sentiments més obscurs o més complicats i complexes que ningú t'explica, no? Perquè tendim a parlar molt de l'alegria i de les coses positives, però ens costa expressar tot allò negatiu. Aquesta mateixa necessitat els lectors la tenien, doncs, això, de trobar-ho i expressar, no? Que algú parlés de coses que segur que hi pensen i donen voltes, però que mai saben com posar-hi paraules. I per acabar, el títol, per què aprendre a parlar amb les plantes? El títol és un títol totalment simbòlic. Hi ha el personatge del Mauro, que té una petita terrassa que comparteix amb la Paula. Ella no en sap res de plantes, però a ell sí que li agrada molt, és una afició. Evidentment, quan ell mort, aquesta terrassa queda totalment desangelada i abandonada, no? Però és un tema totalment simbòlic, no? Jo penso que la Paula, aquest viatge que parlàvem a la primera pregunta que em feies, fa tot aquest viatge d'arrelar-se en el fons, no? D'agafar arrels i agafar-se fora la vida, perquè és una persona que passa com moltes trompetes, no? I va d'obrir-se als altres, acaba aprenent a obrir-se als altres i agafar-se fort, no? I fer aquest gest que fan les plantes d'anar una mica cap a la llum, no? D'acord, grazie mille, Marta, e buona lettura a tutti.